Avui anirem a veure una preciosa balma ben carregada d'història, la balma de l'Espluga. Per anar-hi, haurem d'arribar al poble de Sant Quirze Safaja, buscar l'església i aparcar en un lloc que hi ha al seu darrere, just a la pista on començarem a caminar. Ben deixat el cotxe, continuarem pista amunt, com si deixéssim el poble, fins a arribar a una cruïlla. Nosaltres allà hem de prendre el camí que ens surt cap a la dreta. És bonic de veure els camps com estan després de les pluges de primavera. Tot està florit. Arribem al punt del camí on no ens podem despistar. Hem de prendre el corriol que ens surt per la dreta. Aquest corriol aquí pren una forta pendent descendent i va baixant tot fent ziga-zagues. En arribar a l'alçada d'un poste elèctric, el corriol es torna més planer i s'endinsa cap a la boscúria. Més endavant, a l'esquerra del camí, ens apareix una cavitat dins la roca. Aquesta és la cova Xaloc. I al seu costat es veuen també uns petits forats dins la roca. Més endavant, aquest corriol dona el camí que puja des de les escoles del poble. I a la poca estona, ja intuïm allà al final el començament de la balma de l'Espluga. Entrant a l'espai de la balma, podem veure aquestes boniques formacions calcàries que ocupen un bon tros de l'entrada. Segurament s'han format per l'aigua que s'escorre del torrent de l'Espluga, el qual salta per aquí sobre mateix. Aquesta balma té uns 100 metres de llargària i a la seva part central uns 21 metres d'amplada i una alçada de 6 o 7 metres. A la seva part final, com podem veure, també hi ha unes boniques formacions calcàries. Dins aquesta cavitat hi ha un jaciment propi del Neolític Antic, però amb una fase del Paleolític Mitjà i del Epipaleolític. És a dir, que aquesta balma ja servia de xapluc fa entre 30 i 10.000 anys. En el seu interior s'hi ha trobat ceràmica cardial, ceràmica llisa, peces de sílex, punxons d'os i destrals de basalt. I vés a saber si en les seves profunditats encara no amaga més coses. Bé, doncs, ja ha arribat l'hora de tornar sobre les nostres passes per on hem vingut. Però en arribar al camí principal, per comptes d'anar cap al cotxe, tombarem cap a la dreta, travessant després una cadena que hi ha al camí. Continuarem endavant, tot veient lo bonica que està la natura en aquest temps. I ben aviat, al cap d'uns metres, pel marge dret, sota nostre, veiem la balma. En arribar a la curva, travessarem el torrent i ens posarem sobre mateix de la mola de pedra que la forma. I ja donant per conclosa la visita, tornarem sobre les nostres passes cap al cotxe. Fins a la propera. Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.